Comença la sessió constitutiva de l'Ajuntament de Vinaròs, derivada del procés electoral que va tindre lloc el dia 26 de març del 2019. El procés de constitució consistirà en la presa de possessió dels nous membres corporatius per al període 2019 i 2023, així com a l'elecció de l'alcalde. En primer lloc, abans de constituir la mesa d'edat, es dona compte de l'informe de l'arqueig d'intervenció i la tresoreria, així com de l'informe de secretaria sobre la comprovació de l'inventari a fi de donar compliment a lo que disposa l'article 36.2 del Real Decret 2668 de 1986. Es dona compte, així mateix, que els electes han presentat les credencials i les declaracions relatives a béns, interessos i causes d'incompatibilitats. A continuació, com a secretari de l'Ajuntament, demano la presència de la senyora Marcela Barbé Beltrán i del senyor Carlos Ramírez Cadur, per tal que procedisquen a prometre o jurar el seu càrrec i constituir així la mesa d'edat. Està, no? Sí. Seguidament, per tal de prendre possessió del càrrec del corporatiu, es procedirà a prestar jurament o promesa per part dels membres, per ordre invers als vots obtinguts per cada candidatura. En primer lloc, senyor Manuel Herrera Bujeiro. Cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Vinaròs. Con lealtad al rey, guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Señora Paula Cerdas Corihuela. Señora Berta Domenech Arnau. Señor Hugo Romero Ferrer. Señora Ana María Fila Pauner. Señora María Dolores Miralles Mir. Señor Manuel Zelma Campanals. Señora Carla Miralles Castellà. Señor Luis Gandía Querol.
Señora Mercedes García Baila. Señor Luis Sebastián Adel Pla. Señor Juan Amat Sese. Señor Fernando Francisco Juan Boix. Señora Begoña López Branchat. Señor José Chaler López. Señora María del Carmen Morella Muñoz. Señor Marc Albellà Esteller. Señora María Cano Palomo. Señor Guillem Alsina Gilabert. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vinaròs, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Gràcies. D'acord amb el que disposa l'article 196 de la Llei Orgànica 5/1985 del Règim Electoral General. Señora Marcela Barbé Beltrán y señor Carlos Ramírez Cadur. Manuel Herrera. Guillem Alsina. Guillem Alsina. Guillem Alsina.
Juan Amat. Juan Amat. Guillem Alsina Gilabert. Guillem Alsina. I Guillem Alsina. Amb el resultat de 11 vots dels membres corporatius, queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de Vinaròs el senyor Guillem Alsina Gilabert. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de Vinaròs amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots, regidors i regidores del nou consistori, veïns i veïnes que ens acompanyeu aquí avui al Saló de Plenaris i al delegat de la Presidència de la Generalitat Valenciana, Adolf Sant Martí. Gràcies a tots per vindre. Gràcies als 12.400 vinarosencs que el passat 26 de maig van exercir el seu dret a vot a Vinaròs i gràcies als quals avui es pot conformar un nou consistori a la nostra ciutat. I gràcies de tot cor a les 3.624 persones que van confiar en el Partit Socialista per a liderar aquesta nova etapa. També vull tindre paraules d'agraïment per a totes aquelles persones que durant aquesta passada legislatura, independentment dels seus sentiments ideològics i de partit, han ajudat al fet que aquesta ciutat fora, almenys, un espai amb més oportunitats. Hem de reconèixer que en aquest mateix lloc, en la passada legislatura, hem viscut moments desagradables i impropis d'un saló de plenaris. Un espai en el qual se suposa que ha de regnar l'educació i les bones maneres. Per fer prevaldre la premissa, que els 21 regidors que estem aquí avui sentats, estic segur que la teniu molt present, que entre tots, no sabeu, i no ho convertim en un simple eslògan, el de treballar per Vinaròs per damunt de tot. Comencem. Comencem una nova legislatura, on a part de consolidar els grans projectes que s'han de materialitzar en aquests pròxims 4 anys, res em faria més orgullós com a alcalde de la nostra ciutat, de Vinaròs, que el fet de poder explicar en un futur a les meves filles que els regidors de Ciutadans, de Compromís, de Tots som Vinaròs, del Partit de Vinaròs Independent, del Partit Popular i del Partit Socialista, vam ser capaços de sumar esforços i lluitar contra la fractura social, afavorir la igualtat d'oportunitats i fer-ho sempre amb propostes constructives. La capacitat de treballar junts, la capacitat d'implicar-se, de l'esforç comú i la solidaritat entre nosaltres són els principals trets d'identitat que tenim la gent de Vinaròs. I avui, davant de tots vostès, us reivindico com la nostra principal fortalesa. I per tant, això és el que oferisc com a alcalde de la nostra ciutat. Humilitat, vocació de servei, treball i la meva total disposició a col·laborar amb els homes i dones de l'oposició. Em veig en l'obligació, perquè no entenc d'altra forma la política, a oferir la mà per a millorar la nostra ciutat, per a construir un projecte inclusiu on tinga cabuda qualsevol ciutadà, home o dona, vinguen d'on vinguen
mentre forme part de la nostra comunitat, siga xiquet, xiqueta o persona major. També vull tenir paraules d'agraïment i reconeixement per a tots els companys dels diferents partits polítics de la nostra ciutat que en aquesta passada legislatura van ser regidors de l'Ajuntament de Vinaròs i que en aquesta propera ja no ens acompanyaran. Constituirem un equip de govern de 10 persones, 5 dones i 5 homes, amb experiència i capacitat per encarar aquest nou repte. Un repte basat en la creació d'ocupació, la igualtat d'oportunitats i la millora constant del dia a dia de tots els vinarosencs i les vinarosenques. La ciutat de Vinaròs es mereix que tots deixem d'un costat d'una vegada per totes determinats populismes i determinades arrogàncies morals. Tenim l'oportunitat de demostrar que som una gran comunitat, una gran ciutat i un gran poble ple de talent. Però també hem de ser conscients que tenim veïns que ho estan passant realment malament. Com a equip de govern tenim la voluntat de treballar colze a colze amb els companys que estan a l'oposició, amb els ciutadans a peu de carrer i també amb els partits que no tenen representació al consistori però que tinguin la voluntat d'aportar alguna cosa positiva per a la nostra ciutat. El primer, la promoció d'igualtat d'oportunitats. Els drets socials i els drets de la ciutadania seran la nostra lluita diària, des de les polítiques públiques que durem a terme des del govern. Tenim clar que les polítiques socials no serveixen per a fer caritat. Les polítiques socials no són gestionar la misèria, són fer de Vinaròs una ciutat molt més digna. El segon, no deixarem de lluitar perquè Vinaròs hi tingui ocupació, perquè hi hagi oportunitats i perquè els nostres joves i les persones majors de 50 anys que tenen moltes dificultats per a poder jubilar-se amb dignitat, aconseguisquen treball en programes específics implementats des de l'Ajuntament. I el tercer, consolidar els programes Edificant i Educi. Aquesta és la legislatura, per fi, del nou Col·legi Jaume I, del nou Centre de Salut, l'ampliació de l'Institut Josep Vilaplana i una sèrie de projectes que tenim en marxa. Una sèrie de projectes que ens ajudaran a fer de Vinaròs una ciutat més moderna i amable per a tots, gràcies a la col·laboració a la Generalitat Valenciana, l'Estat Espanyol i Europa. Continuarem somiant i transformant Vinaròs, i fent-ho de la mà de tots vostès, ciutadans i ciutadanes, i de totes les entitats i clubs, perquè sou el principal actiu que té aquesta ciutat. Avui obrim un nou capítol a Vinaròs, on de tots nosaltres depèn, dels 21 regidors, que la nostra gent, els nostres veïns, veguen un saló de plenaris amb ganes de fer les coses bé i de donar la seva millor versió. No ens podem permetre mai més escoltar a cap vinarosenc dient que ja no veu esperança, perquè no hi ha res pitjor que viure sense esperança. De nosaltres depèn, de mi el primer, que aquest Ajuntament sigui un espai de discussió i acords, on, per sobre de tot, regnen els models i l'educació cap a les persones que pensen diferent a nosaltres. Tenim al davant 4 anys de reptes il·lusionants i des de la més absoluta humilitat us demano a tots, als 21 regidors que estem avui aquí sentats, que, si us plau, fessin d'aquests 4 anys una legislatura apassionant. Serem un equip de 10 regidors, però anem a treballar amb els 21. Fem ciutat per Vinaròs. Moltíssimes gràcies.